La primera cosa que cal dir és que l'espiritualitat ignasiana és una ajuda. No és una cosa que tingui un valor, diríem, per si mateixa, sinó el principal és una ajuda a les persones perquè es trobin a si mateixes en el més profund de les mateixes. S'ha dit a vegades que són una pedagogia de la llibertat i una pedagogia de l'afectivitat. Ajudar la persona que s'alliberi d'allò que no la deixa ser autèntica, que no la deixa ser transparent i que al mateix temps alimenti, nodreixi aquesta capacitat que tenim d'estimar, de forma que la vida sigui una forma d'estimar. Per això els exercicis que en la pedagogia acaben amb aquesta cosa. En tot, estimar i servir. A Déu, que és l'absolut, però un Déu que el servim servint els altres. Això seria l'ajuda. Ara d'això hi ha un resultat, que és el que potser diríem específicament l'espiritualitat ignasiana, que això és una ajuda que és al mateix temps un entrenament. La persona en els exercicis s'ha entrenat per viure d'aquesta manera, amb una llibertat davant de les coses que ens assetgen, que ens treuen les possibilitats de ser nosaltres mateixos i d'anar vivint la vida moguts per l'amor en la situació que ens toqui viure. Sí, i d'això m'apel·lo a l'experiència. És una realitat que avui dia està, diríem, amb bastant apreci, ben cotitzats pel servei que se'n fa d'ells, no? L'única cosa és perquè, precisament, hi ha hagut les coses importants que s'ha fet. Primer, és tornar als orígens d'un jesuïta que va renovar molt els exercicis. Ara, fa uns anys, es va dir, va tenir la gran originalitat de donar els exercicis com ho feia Sant Ignasi al segle XVI. Que era un treball de personalització, no eren prèdiques, exhortacions morals, teories, sinó una ajuda a la persona que vagi a fer un treball personal, com hem dit abans, d'autenticitat personal i de compromís amb la vida. En aquest sentit, són molt autèntics i després, com que els exercicis, una cosa és la mateixa pedagogia, altres són eines que fa servir, determinades pràctiques, això, aquestes pràctiques es poden anar adaptant d'acord amb la mentalitat de la gent, els moments que es viuen. Però accentuar sobretot la personalització i l'actualització d'allò que no és el centre dels exercicis. El centre és el que en diuen tècnicament la mistagogia, la iniciació en el misteri de Déu, d'aquest Déu que és un Déu, Emmanuel, Déu amb nosaltres. Neix en el sentit que l'espiritualitat ignasiana s'ha dit que és una espiritualitat mundana. Sant Ignasi a Manresa va tenir una gran experiència de Déu, però en aquest Déu es va trobar amb la realitat. L'experiència que va ser el cim de Manresa és quan ell va començar a veure el món amb uns ulls nous. Va veure totes les coses noves. I en lloc de retirar-se, es va llançar a ajudar els altres al món. Ara bé, si tu vius una espiritualitat en el món tal com és i t'inspires en Jesús de Nazaret, no pots d'altra manera que preocupar-te perquè aquest món canviï. Això es podrà fer d'una forma, investigant, treballant manualment, ficant a la política, pel que certament, si tu entres en l'experiència de Jesús, que va ser l'home mogut per la misericòrdia, per la solidaritat, doncs evidentment aquesta persona. Ara això tindrà traduccions molt diferents. L'important és que vagi tot en aquesta línia. I em va passar que vaig fer els estudis de teologia de l'any 60 al 64, en una època de molta efervescència ja social. I per tant, la cosa social la portava a dintre. Tant és així, quan em fa un mestre de novicis, per començar l'any 70, és la formació dels novicis, els que entren a la companyia, els joves que entren a la companyia, la primera cosa que vaig fer és anar a treballar a una fàbrica. Vaig provar a ficar-me en el món manual, veure en mi aquest tipus d'experiència. Era un home de llibres, de viatjar, havia estat a Alemanya, havia estat a Anglaterra, havia estat a la Universitat Civil, havia estudiat... Però el que em faltava era aquest tipus d'experiència. Per tant, amb la modestia de dir, ara no faré un article sobre la meva experiència, però sí faré un bany de realitat, eh? Veure com hi ha coses que no les domino, veure el que és dura la vida d'aquesta gent que treballant allà, fent la prima, havien de fer unes peces, acabar, coses d'aquest... I això ja em va... I durant el temps de mestre de novicis, que és el que va seguir, vaig donar el mes d'exercicis i cada vegada veia més que realment la meva vida era poc coherent amb aquell Jesús que jo ensenyava. No em ficava amb altres... I va haver-hi un moment que a través d'unes notícies va haver una manifestació obrera, em sembla que va ser a Badalona, seria l'any 73, que van matar un obrer. I aquell moment vaig tenir la consciència
que jo era com aquell Saula que diu el Fet dels Apòstols, que guardava la roba en els que tiraven pedres contra Esteve. I en aquest moment vaig repensar i va ser que en el temps vaig aconseguir que em destinessin a anar a Cornellà de Llobregat i des d'allà estar en contacte amb un obrer. Volia ficar-me en el treball, ser sacerdot obrer, però m'han començat a demanar coses a la companyia i això va no ser possible, però sí que des de l'any 77 que no he deixat d'estar a Cornellà, treball amb joves, treball al coordinador contra la marginació i comunitats populars. Això ha fet un canvi en mi que m'ha ajudat a repensar la fe des de l'altra experiència, transformar la meva forma de pregar, la meva forma de relacionar-me, i per tant a mi Cornellà ha estat una mica un Manresa de Sant Ignasi. Doncs una manera d'estar en el món diria ser nosaltres mateixos. Però ser nosaltres mateixos, si realment aprofundim, no som uns certs solitaris, sinó ser certs oberts a la realitat. I per tant ajudar a les persones que descobreixin l'última profunditat d'ells mateixos, que som persones obertes als altres. Evidentment, com que els exercicis a més prenen com a referent Jesús de Nazaret, en ell trobem un estil de ser nosaltres mateixos. Per tant, una manera d'estar en el món és la manera d'estar en el món sent jo mateixa, sent jo mateix, inspirant-nos en Jesús de Nazaret, l'home pels altres.